ací en el pati del Museu Etnològic d'Oliva. Estem gravant el que és un curtmetratge que és de les llegendes del Pinet, amb la col·laboració de la biblioteca i el que són els museus. Un projecte del grup Llum, Càmera i Acció és el tercer curtmetratge que es grava de les llegendes del Pinet i ens serveix per a el que és mostrar un poc el que és el patrimoni de la nostra ciutat, el que és el casc antic. El que més m'agrada del rodatge és quan m'ha tingut que menjar les figues, que no m'agraden res. I el que més m'ha agradat és fer totes les escenes, que estan superxules i m'agrada molt. Les escenes del mercat estan molt guai, venent i comprant, que ara canviamos, que no sé, m'ha agradat molt. No n'hi ha hagut res que no m'hagi agradat, m'ho he passat molt bé. El que més m'ha agradat ha sigut l'experiència perquè ja es pot dir que hem fet com una pel·li i he après noves coses i m'ho va passar molt bé amb els meus companys. El projecte Llums, Càmera, Acció es roda consisteix en donar un llenguatge cinematogràfic a les llegendes tradicionals. En aquest cas, la llegenda que hem escollit és la de Roc i les Tres Bacores i hem comptat amb la col·laboració de Xiquets d'Oliva i de les biblioteques d'Oliva. Avui donem per finalitzat el rodatge del curtmetratge Roc i les Tres Bacores, que forma part del projecte Llums, Càmera, Acció es roda, una llegenda del Pinet, i que organitza la Biblioteca Tamari. Pròximament ja podreu veure la pel·lícula.